L'Ajuntament de Fontcoberta ja ha obert la convocatòria de la nova línia d'ajudes al transport que es va anunciar a principis d'aquest any. Es tracta d'unes ajudes que es donaran des de l'àrea d'atenció a les persones, una de les noves regidories del municipi que complementa els serveis prestats per l'àrea de benestar social del Consell Comarcal del Pla de l'Estany i l'atenció a les persones grans. Aquestes ajudes estan adreçades a quatre grups. Un primer grup són els estudiants empadronats al municipi i menors de 25 anys que estan matriculats en disciplines acadèmiques reglades que no es poden cursar a la comarca. En aquest grup, les ajudes consisteixen en targetes de viatge de les línies regulars de l'ATS i de l'ATM. També es preveuen ajudes a les famílies que utilitzen el transport escolar dins el municipi, és a dir, els fills i filles van en autobús fins a l'escola Alzina Reclamadora. En aquest cas, els ajuts van des de 80 a 300 euros. Els que ens trobem, com els Pesenys, per exemple, com Vilabenut, ens trobem que hi ha gent que viu a 7-8 quilòmetres del centre i es donen paradoxes, eh? Això ja n'hem parlat moltes i moltes vegades. Hi ha vegades que hi ha gent que és d'un altre municipi que va a l'escola del costat, que no és del seu municipi, tenen dret a menjador a l'escola, etc etc. I en canvi, la mateixa gent del mateix municipi doncs no hi tenen aquest dret. Vull dir, això està, és una d'aquelles coses que ens hem queixat tantes vegades, que és aquesta visió metropolitana del país, que a vegades es pensen les normatives des d'una taula i no es té en compte el territori, i això que ens hem queixat una mica sempre. Els jubilats i pensionistes també poden demanar aquestes ajudes, que es traduiran en tres targetes T10 carregades amb 10 viatges a una zona per tenir el servei gratuït en la zona interurbana del Pla de l'Estany. Per últim, el consistori també preveu donar ajudes de transport a persones amb problemes de mobilitat, amb incapacitat permanent o que tinguin persones a càrrec hospitalitzats o en un centre de dia. Aquestes ajudes consistiran en tres targetes T10 amb 10 viatges a una zona en el cas de persones amb problemes de mobilitat o incapacitat permanent, i en el cas de tenir un familiar hospitalitzat es donaran fins a un màxim de tres targetes T10 de dues zones fins a Girona. Imaginem-nos per un moment que algú ha de fer una recuperació o que té algú en l'hospital de dia i que s'hi ha d'anar, tenen un cotxe a casa, doncs mentre duri aquesta rehabilitació també s'hi podran accedir a aquestes ajudes. I això és que ho hem posat en marxa recentment, això fa escassament un mes que funciona, i efectivament, sí, van vinguent a l'Ajuntament i van apuntant-se. Les sol·licituds, en el cas dels estudiants o famílies que utilitzin el transport escolar dins el municipi, poden demanar les ajudes fins al 16 de novembre. En el cas dels jubilats i les persones amb problemes de mobilitat, poden presentar les sol·licituds durant tot l'any. Totes les bases i la documentació per presentar es pot consultar a la pàgina web de l'Ajuntament de Fontcoberta.